bon vespre a tothom. A mi se'm fa difícil o curiosa l'assistència a aquest acte, bàsicament perquè, diguem-ne, un té un bagatge determinat, porta la motxilla més o menys carregada, i sóc, per dir-ho així, dels que no van participar en el procés de la transició, políticament parlant. Per tant, hi ha una certa, diguem-ne, curiositat amb la meva presència. Dit això, doncs, és un honor estar aquí, és un plaer estar amb vosaltres, i com a organització no podíem defugir la invitació, per tant, perfecte, no? Però sí que hi ha un desajust respecte al que seria el to general, no d'aquest acte, sinó d'una mica de la memòria que tenim de la transició. No es tracta de reescriure res, etc. Però sí que voldria fer dos apunts una mica amb la línia del que ja s'ha expressat, no tant en clau de passat, que també cadascú té el seu històric, sinó més aviat en clau de futur. És a dir, entenc que el 75-77 era un moment de cruïlla, per dir-ho així, i són moments en els quals cal prendre grans decisions, i aquestes decisions enmarquen el camí pràcticament de no tornada, o sigui, són camins de no retorn. Per tant, 77 és un moment realment important, i penso que estem una altra vegada en un moment d'aquests en els quals cal prendre grans decisions. Són moments de l'alta política, són moments de ser eficients i ser valents, i aquí doncs també jo el que com que cadascú té la seva memòria, sí que voldria fer referència a dos elements de la transició, 76 pactes de transició, no pel passat, sinó bàsicament pel futur, no? Un seria el tema de l'Estatut d'Autonomia, autodeterminació. Si no recordo malament, fa 40 anys, Jordi Carbonell, quan parlava de l'Estatut d'Autonomia, referint-se als punts de la Generalitat de Catalunya, parlava de la recuperació de les institucions catalanes amb un govern provisional i recuperar els criteris o els principis de l'Estatut del 32, tot això en el marc o en el camí, la ruta de l'exercici de la plena, del ple dret a l'autodeterminació del poble de Catalunya. Com s'ha apuntat abans, doncs, com ha dit abans el Miquel, fa 40 anys estàvem aquí, jo no estava aquí, però d'alguna manera també participava d'alguna cosa, i realment estem al mateix lloc. És a dir, que no es torni a passar, per dir-ho així, doncs, que d'aquí 40 anys ens tornem a trobar a Sant Boi, jo en aquell moment no hi seré, Miquel suposo que tampoc, no és que li tingui malestruga ni molt menys, però la biologia és la que és. Per tant, aquest error no l'hauríem de tornar a cometre, i amb això no vull fer referència a traïdories o no, perquè aquest és un altre capítol al qual em sembla que no toca, no? L'altra qüestió important, i sortia amb una cançó de la que s'ha passat abans de l'Ovidi Montllor, era el tema de l'amnistia. O sigui, l'amnistia està molt bé, perfecte, però l'amnistia 67 és la llei de punto final del franquismo, això no ho oblidem. És a dir, per mi els dos elements importants a reviure de la transició i a replantejar-se és un, el tema del dret a l'autodeterminació, i dos, el tema de l'amnistia. És a dir, l'amnistia 67 és la llei de punto final, és la llei, diguem-ne, que dona el paraigua jurídic als crims del franquisme. Això em sembla que hores d'ara, 40 anys passats, es pot dir sense massa complexes, i al mateix temps, i ara no digui de l'agua su molino, és la mateixa llei que no s'aplica als independentistes catalans per ser independentistes, la qual cosa ens situa paradoxalment a la denegació dels tribunals del registre de certs estatuts de cert partit per ser independentista. És a dir, és absolutament surrealista la situació, però és que l'estat espanyol és realment surrealista. Per tant, doncs, l'experiència d'aquesta, no repartim els errors, estem en moments realment importants, i sí que crec que des del punt de vista sindical hi ha alguna cosa més a fer. És a dir, jo entenc que entrem en moments greus, moments importants, entenc que el paper dels sindicats és bàsic per una qüestió, diguem-ne, de mobilització i de consciència social, això s'ha repetit i més estan a Baix Llobregat, però penso que hi ha potser dos elements més. Un és el tema de la reivindicació dels drets col·lectius. Si reivindiquem el dret d'autodeterminació, no és una reivindicació formal sobre els papers, sinó que el que hem de reivindicar és el seu exercici efectiu. A mi no em val de res posar-ho en uns papers, hem de fer aquest exercici efectiu, i més si hi ha una majoria, jo crec que més que qualificada, la posició de torn que està reclamant. Per tant, no és un tema de fugir d'estudi, no és un tema de mirar les coses de costat, i és un tema, doncs, de defensar aferrissadament que aquest dret a l'autodeterminació s'ha d'exercir sí o sí. Jo crec que aquí les ambigüitats serveixen per moments, diguem-ne, lleugers, els moments greus, les ambigüitats, jo entenc que més val que desapareixin perquè no acaben de funcionar. Em sembla que sí?
diuen que acabi, referència concreta, ja que estem aquí i ningú m'ha trepitjat, doncs una mica la referència a Salvador Seguí 1919 a l'Ateneu de Madrid, que els catalans, els treballadors catalans no ens farà por la independència perquè tenim més a guanyar que a perdre. Moltes gràcies i visca la terra.